Mira, una àliga. Va cap al bosc, deu venir tempesta. És estrany com alguns animals perceben els canvis amb tanta antelació. No sembla que hagi de ploure, però ella ja ho sap. Ja busca aixopluc. Aquí estarà tranquil·la. El bosc la protegirà del vent i la pluja, com sempre ha fet. És curiós com a vegades l'instint ens porta als llocs més segurs.